lluna plena, anem a fer una excursió amb un grup fins a Sant Ramon, on soparem. Així que bé, anem a veure que el grup se m'escapa, vinga! Estem a l'última pujada fins a arribar a Sant Ramon. Davant meu es pot veure el sol com ja està començant a marxar i en breu deixarem de veure'l per les muntanyes. Impressionant! Bé, anem a començar a sopar, que s'està fent de nit. Comencem la baixada, com veieu és nit fosca i hem d'anar amb frontal, així que vinga, anem! Ha sigut una ruta molt xula. Hem baixat de nit des de Sant Ramon amb la lluna plena de fons i la veritat és que molt bé, molt divertit, una gent molt agradable i res, una altra ruta feta en el dia d'avui i aquesta vegada de nit, així que bye bye, fins al proper Simo Ruta!